Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa acullen des d'aquest divendres i fins diumenge el 22è torneig europeu d'escoles de hockey. És l'edició més internacional amb equips procedents d'Irlanda, Anglaterra, Alemanya i França, als quals s'han de sumar els que provenen de diferents punts de Catalunya i d'Espanya. En total hi competeixen un miler de nois i noies, des de la categoria prebenjamí fins a la cadet, que jugaran més de 280 partits durant aquests 3 dies. Per poder-ho encabir, més enllà dels dos camps d'hoquei de les Pedritxes, l'Ajuntament de Matadepera ha cedit al camp municipal per albergar alguns d'aquests enfrontaments. Uns 400 participants viuran al TEC des de les mateixes instal·lacions del Club Deportiu Terrassa, i és que l'organització, amb l'ajuda de 150 voluntaris, ha habilitat dues zones d'acampada fora dels terrenys de joc. Entre les activitats paral·leles a la competició, el Club Agrenc ha instal·lat un globus aerostàtic. Sempre que la meteorologia ho permeti, es podrà pujar i veure l'ambient del torneig des de les alçades. L'esperit del TEC és oferir als jugadors i jugadores d'etapes formatives del Terrassa la possibilitat d'interaccionar amb jugadors d'altres clubs, amb la finalitat de millorar la qualitat de la seva formació en un entorn natural.